escrivia un poema, així el temps, tot és temps. Massa temps ha passat, caram, com passa el temps. Me'n recorde que eres del que ja no hi ha. T'agradava parlar-me, t'agradava escoltar-me. T'has quedat sense veure aquestes coses que escric. De segur que si fores encara en aquest món, em diries tota hora que llegís el darrer. I series la primera de les meues drets. Ara ja no estàs sol, però vives camí. Maleïsca l'antròpode que et va devorar. Que valenta que fores, com va dir el teu marit. Aquell home, mon pare, plorant davant de ti.